Hola a todas y a todos, soy Juan Pablo, el portavoz del Grupo Municipal Socialista en el Ayuntamiento de San Andreu de la Barca y portavoz del Gobierno de la ciudad. Bueno, como ya todos sabéis y todos estáis viviendo en vuestro día a día, se ha pasado el verano, esperamos que hayáis disfrutado de estos días de descanso. Y después de una fiesta mayor de la que nos sentimos muy orgullosos, porque hemos visto que la gente la ha disfrutado mucho y ha gustado muchísimo a todos los perfiles de nuestra población, volvemos a la carga con más noticias y más novedades que os paso a detallar a continuación. Se inicia un nuevo curso en todos los ámbitos, desde el ámbito escolar, ya todos los niños y niñas ya estarán empezando con sus clases y también se inicia un nuevo curso político. Desde el gobierno de la ciudad lo vamos a encarar con el mismo signo que nos mueve desde el primer día, currar. Somos un equipo de gobierno socialista que curra mucho, que estamos muy atentos a las circunstancias de nuestra ciudad, que no hacemos más que plantearnos, reflexionar y proyectar soluciones y mejoras para que nuestro municipio esté bien atendido a nivel social, pero también a nivel urbanístico, cultural, económico, etcétera, etcétera. Sabéis que vamos a seguir currando y luchando por el fomento del empleo, por el fomento de la ocupación, sobre todo entre los jóvenes. Vamos a lanzar más propuestas jóvenes, vamos a lanzar más propuestas de protección social. De hecho, en estas últimas semanas habéis visto que ya se han puesto en marcha el Banco de Alimentos, que está en La Solana, y también la Botiga Solidaria, que son dos actuaciones de carácter social muy destacadas, pero vamos a ir haciendo muchísimas más cosas. Para los jóvenes vamos a iniciar unas becas de transporte para aquellos que estudien fuera de San Andreu de la Barca, sea en la universidad o un grado superior. Vamos a iniciar también nuevos proyectos que tienen que ver con la ocupación, con la contratación de muchas personas a través de planes de empleo y también de alguno específico para gente más joven. Y vamos a seguir actuando en aquello que también nos hace convivir y coexistir, que es en el tejido urbano. De hecho, ya se han iniciado las obras de construcción de una nueva rotonda que sustituirá el último semáforo que queda en la Nacional. Estamos hablando del acceso que entra al Palau por la carretera nacional. Ahí ese semáforo que a veces generaba ciertas colas, pues se va a cambiar por una rotonda. Y también a nivel de tejido urbano y vinculado con los jóvenes, se va a hacer un parque de calistenia, de workout, que es como se denomina oficialmente, en el que los jóvenes pueden hacer ejercicio físico también al aire libre. También adelantaros que el skate park sigue a buen ritmo. Nuestro objetivo es que a final de año sea una realidad. Se están cumpliendo todos los plazos y también para los más jóvenes que sepan que esto va a ser una realidad muy pronto. En otro orden de cosas, también quiero comentaros que San Andreu de la Barca sigue siendo una referencia fuera de nuestras fronteras más cercanas en el ámbito de la salud. Y un buen ejemplo es que nuestra ciudad va a estar representada en dos ponencias importantes, dos encuentros importantes, uno en Menorca y otro en Santiago de Compostela. Nuestro alcalde, Enric Llorca, va a representar a nuestra ciudad con una ponencia marco sobre aquellas ciudades que quieren desarrollarse de forma urbanística, social, saludable y sostenible, de una forma saludable y sostenible. Eso manifiesta que esta apuesta de estos últimos años ha dado sus frutos y que San Andreu es una referencia a nivel ya internacional como una ciudad que apuesta por eso, por un desarrollo sostenible. Y por último, sí que me gustaría destacar una cosita. Nosotros, como he dicho al inicio de esta intervención, somos un equipo de gobierno que lo que hacemos es preocuparnos por la ciudad, trabajar y currar por San Andreu de la Barca. No os dejéis manipular por algunas personas que lo que quieren es confundir y quieren hacer entender que todos los políticos son iguales. Nosotros no somos iguales a algunos políticos que no han actuado bien, todo lo contrario. Somos un equipo socialista que trabajamos y donde nuestro único objetivo, de verdad, es que tú vivas mejor en San Andreu de la Barca. Hola a tothom. Com que segurament sabreu, fa poc ha sortit un informe de la Sindicatura de Comptes on reflexa que en la legislatura anterior es van produir diverses irregularitats a l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca. Nosaltres estem estudiant aquest expedient, tot i que no hi vam ser en aquell temps, per veure si, ni que sigui en aquesta legislatura, puguem fer justícia respecte a les contratacions tant de personal com de serveis. I recordeu que si teniu qualsevol informació, qualsevol queixa o qualsevol tema que vulgueu tractar amb nosaltres, recordeu que estem al carrer Guatemala número 17 i teniu allà davant l'horari
per poder venir quan pugueu. Bones. Acabem de passar la festa major, la festa major d'estiu, on totes i tots sortim al carrer i gaudim molt, ens ho passem molt bé. Però ja saben que nosaltres sempre volem anar més enllà i creiem que aquesta festa major, aquest model de festa major, ja fa molt de temps que està esgotat i ens agradaria que hi haguessin una participació molt més important de totes les entitats del municipi i que aquesta participació important de les entitats es donés en un espai comú, que seria una comissió de festes. Actualment es fan reunions, si bé és cert que es fan trobades a l'Ajuntament, però són més de caràcter informal i per saber més o menys l'opinió del que pot ser la festa major. Però el que necessitem és un pas més ferm i un pas que comprometi molt més aquesta casa. L'Ajuntament de Sant Andreu l'abarca en el seu compromís per potenciar tot el moviment associatiu i per potenciar local que aquestes entitats se sentin importants. I només se sentiran importants si tenen paraula i vot i si poden decidir quines són les activitats que els agradaria fer per festa major. Sovint ens queixem de que la festa major està tota concentrada a l'Avinguda Constitució i nosaltres considerem que la festa major en el nostre municipi, un municipi relativament petit de només 5,5 km quadrats, podria viure el sencer com a festa major. I per tant hi podrien haver activitats i actes arreu del nostre poble sense haver de tenir-ho tot concentrat i magnificat a l'Avinguda Constitució. Però bé, aquest és un model que nosaltres defensem, és un model, el que els acabo de proposar, que ja fa molts anys que estem també proposant en aquest plenari municipal, on hem utilitzat la via de les mocions per poder treballar-ho a fons. Però aquest model també és cert que necessita un impuls, i l'impuls l'ha de donar precisament tota la gent de Sant Andreu. Sant Andreuencs i Sant Andreuenques, que estiguin vinculats i vinculades a les associacions i entitats del nostre municipi i que, per tant, aquest Ajuntament focalitzi molt en el suport associatiu. Què és el que pot fer per focalitzar molt més en el suport associatiu? Doncs, primer, detectar necessitats de la població del municipi. Segon, detectar quines entitats poden satisfer i donar sortida a les demandes, peticions d'aquestes necessitats del municipi. I tercer, prioritzar. Cal prioritzar. Per tant, el que nosaltres demanem i el que nosaltres expressarem de cara als pressupostos i a les futures bases de subvencions és que les entitats estiguin ben ateses. I què vol dir que estiguin ben ateses? Vol dir que tinguin el seu espai. I sabem que tenim espais actualment municipals que estan infrautilitzats. Tenim espais que han de tenir una sortida. I tenim entitats, sobretot, que es dediquen al caràcter social, que cobreixen necessitats que l'Ajuntament no hi pot arribar, perquè és lògic que l'Ajuntament no arribi a tot arreu, i que en canvi no poden desenvolupar la seva activitat, que seria complementària a l'activitat que està duent a terme aquest Ajuntament. Per tant, no es tracta de qui fa la feina, es tracta de fer la feina. I en aquest cas, les entitats del nostre municipi ens poden ser un suport excel·lent per millorar les condicions de vida i de la nostra gent. I qui és la nostra gent? Doncs sou tots vosaltres, els que ens esteu escoltant. Esperem que aquesta petició en els propers pressupostos municipals sigui atesa, però no només aquesta. Ja vam anunciar fa uns mesos que reclamaríem municipalitzacions de serveis. Ja vam dir quins, essencialment escoles bressol, i també ens agradaria tenir un consorci de comunicació local que fos 100% públic. I per tant, insistirem i persistirem en aquestes peticions, com en d'altres que també tenim a la nostra agenda, però ja posem perquè ho anotin bé els qui manen. Nosaltres demanarem això. Si no ho tenim, no aprovarem aquests pressupostos que d'aquí 2 o 3 mesos haurem de debatre i votar. Gràcies. Hola, soy Xavier Pla, regidor de Ciudadanos en el Ayuntamiento de San Andreu de la Barca. Empezaremos en esta edición de la Veu dels Partits valorando la Fiesta Mayor. Desde nuestro grupo municipal de Ciudadanos creemos que la valoración sobre las fiestas mayores es muy positiva, porque es una fiesta que ha sido abierta a todo el público, tanto a mayores como a jóvenes como a pequeños. Por otro lado, pasada la Fiesta Mayor, se publicó en la prensa del Baix Llobregat, en los medios de comunicación, un informe de la Sindicatura de Contas donde detectaron 19 irregularidades sucedidas en el ejercicio 2014 por el equipo de gobierno en la pasada legislatura. Desde Ciudadanos estamos trabajando para que se corrijan esas irregularidades y que durante esta legislatura
no se lleven a cabo. Y llegó el 11 de septiembre, la Diada de Cataluña. El Ayuntamiento organizó la tradicional ofrenda floral a la figura de Rafael Casanovas en la plaza 11 de septiembre de San Andreu de la Barca. El Grupo Municipal de Ciudadanos no acudió a este evento, como ya informó a los medios locales días anteriores al 11 de septiembre. Nosotros, Ciudadanos, organizamos un acto festivo, puramente festivo, en Premia de Mar. Nosotros somos partidarios de celebrar los actos festivos como son, actos festivos, no reivindicaciones políticas, como hacen los partidos nacionalistas. Por esa razón, nosotros quedamos con simpatizantes, con afiliados y con cargos públicos de nuestro partido para celebrar este día conmemorativo. Como última información en esta nueva edición de la Veu dels Partits, quiero recordar que el pasado mes de junio los partidos de la oposición presentaron una moción para reincorporar a una trabajadora en el Ayuntamiento de San Andreu de la Barca. Gracias a Ciudadanos, hemos conseguido, junto a los otros partidos políticos, presionar al equipo de gobierno y finalmente hoy se ha incorporado a su puesto de trabajo. Para concluir, desde el Grupo Municipal de Ciutadans, animamos a la gente a que participe en el proceso de elaboración de las nuevas propuestas para las ordenanzas fiscales y los presupuestos municipales de cara a los próximos meses, ya que queremos que los ciudadanos sigamos participando de una manera directa en la elaboración de políticas públicas dentro de la administración local. Por eso, desde Ciutadans, queremos seguir trabajando por y para la ciudadanía de nuestro municipio. Hola, soc la Cesca Muñoz i, per qui no em coneix, soc la portaveu del grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Els Verds i Esquerra Unida i Alternativa. Aprofitem la possibilitat d'expressar-nos mitjançant aquests vídeos per poder comunicar a la població un parell de notícies que des del nostre punt de vista han estat molt rellevants en aquest estiu. Una d'elles fa referència a una treballadora d'aquesta casa, de l'Ajuntament, que va ser despatxada fa un any i que el jutjat ha considerat que es va tractar en el seu moment d'un acomiadament improcedent. En el text de la sentència també es llegeix que el seu contracte havia estat realitzat de forma en frau de llei. Aquesta treballadora, aquesta senyora, doncs, avui s'ha reincorporat al seu lloc de treball, que era finalment el seu desig i que en un ple del mes de juny va ser votat de forma majoritària per tots els grups municipals que conformem a l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca, a excepció del Partit Socialista. La segona notícia que volem comentar en aquest espai fa referència a la publicació de l'informe que ha realitzat la Sindicatura de Comptes de les Comptes d'aquest Ajuntament de l'any 2014, comptes que el nostre grup municipal no va aprovar. Volem fer esment a determinats apartats que hi ha en aquest informe, que fan referència a la contractació de personal, a la plantilla i a les retribucions. En primer lloc, volem explicar que de forma reiterada, durant l'informe, es fa referència a que no hi ha una relació de llocs de treball pel que fa a la plantilla d'aquest Ajuntament. Per què és important tenir una relació dels llocs de treball? Els llocs de treball fan que cada lloc que ocupa un professional, un personal d'aquesta casa, tingui descrites les seves funcions i quines són la seva estructura i el seu organigrama, sinó que a més té descrit quines són les retribucions que li pertoquen pel que fa al sou base i demés, i sobretot els complements específics i el complement de destinació. Això fa que el tribunal mateix manifesti que no pot fiscalitzar o no pot valorar determinades retribucions que, segons sembla, estan fora de normativa. En aquest sentit, també fa referència a aquest mateix informe a unes retribucions de dues persones contractades eventuals d'aquest Ajuntament, que han estat contractades directament pel senyor alcalde, com així li correspon, que han percebut retribucions que no estan ni publicades ni aprovades en el Butlletí Oficial de la província. L'informe de la Sindicatura de Comptes també diu que es paga un complement de productivitat als treballadors d'aquesta casa o a alguns treballadors d'aquesta casa que no estan vinculats a objectius descrits ni a objectius relacionats amb el lloc de treball. Per tant, es paga i prou. També fa esment al lloc de treball de la tresorera, en aquest cas, i de l'interventor,
que estan nomenats de forma accidental des de l'any 2013, contravenint la normativa. Aquest grup municipal ja fa anys que reclama a l'equip de govern que es convoquin oposicions per tal que aquests llocs de treball tan rellevants en un ajuntament, i un ajuntament tan important com aquest, doncs estiguin coberts amb personal que hagi aprovat les oposicions i que tingui, per tant, una plaça de funcionari. Com ja he dit abans, la plantilla d'aquest ajuntament és de 172 treballadors i treballadores, dels quals 117 tenen contracte laboral, igual que la persona que ha guanyat aquesta sentència en què l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca va procedir a un acomiadament improcedent. Aquestes contractacions laborals es fan des de Junta de Govern. La nostra valoració tant de l'informe de la sindicatura com de la sentència judicial fa que pensem que en aquest Ajuntament no s'obre de forma negligent ni amb incompetència, sinó que es tracta d'un problema de nepotisme, que vol dir que s'està fent una gestió de lo públic com si fos de lo privat. És per això per la qual cosa demanem que tant l'oposició com la ciutadania ens posem a treballar per tal de que la gestió de l'administració pública es faci en transparència i seguint la legalitat. Hola, altre cop amb vosaltres, amb aquest espai de 5 minuts, per exposar-vos algunes coses. En tindria dues per exposar avui amb aquest detall, però una seria referent al govern interí d'Espanya i l'altra seria el govern no tan interí d'aquí Sant Andreu de la Barca. Com que només disposo de 5 minuts, anem per feina i entrem en el detall. Primer, què podem dir del govern interí d'Espanya? Ja en portem dues eleccions, pràcticament seguides, i no s'han posat d'acord. Crec, jo particularment, que un dels motius més principals perquè no tinguéssim ja govern en les primeres eleccions va ser Catalunya, sigui pel procés o pel referèndum. Ara estem amb el mateix problema a les segones eleccions i s'apunta una tercera elecció. Solucionarà alguna cosa unes terceres eleccions? Deixem-ho així. I el segon tema, el gran tema, és el govern de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca. Sembla que va ser el juny, uns quants grups de l'oposició van presentar una moció en referència a la readmissió d'una persona que havia sigut acomiadada indegudament, segons diu la justícia, o el jutge que li va fer el procés. Nosaltres demanàvem la readmissió en el primer acord de la moció. I el segon acord de la moció posava que volíem repassar el sistema de contractació de personal, que fos més transparent i poguéssim participar-hi més. Per què començo aquesta part del govern de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca amb aquesta moció? Perquè ho vull enllaçar-ho amb la notícia que ha sortit a la premsa del Baix Llobregat fent referència a que la sindicatura de comptes ha trobat algunes incidències, algunes anomalies amb les comptes de l'Ajuntament. Entre altres coses, amb aquesta sindicatura o amb aquesta publicació surt que veuen irregularitats amb la contractació de personal, personal interí, personal accidental, personal en definitiva. I aquestes irregularitats, bueno, pues ja les estudiarà la sindicatura de comptes. És ben cert que un regidor d'un altre grup municipal que avui ja no està aquí al consistori i no ha tingut la sort de sortir en aquestes últimes eleccions, ho va avançar-ho ja el 2014. I bé, la conseqüència d'aquesta notícia que la sindicatura de comptes està analitzant és a les denúncies que va fer aquell senyor. Però jo m'apunto a una altra part d'aquesta notícia, i és que també la sindicatura de comptes ha trobat anomalies amb els comptes, amb alguns articles o amb alguns temes de l'Ajuntament, com per exemple l'expedient de les escombraries i altres. Vull fer una mica d'assenyalar l'expedient de les escombraries. Fa molts anys que estic lluitant en contra el contracte que hi ha de les escombraries. Amb les meves limitacions, ho he de reconèixer, no he trobat unes coses profundes, però sí que hi ha un detall que sempre he denunciat i és un dels motius que sempre he dit no als pressupostos, i és l'increment que va acordar amb aquest contracte. Què hi ha al darrere d'aquest contracte que l'Ajuntament i l'alcalde en persona va acceptar aquest increment tan brutal? I ara la sindicatura de comptes ho analitza. Amb molts motius jo hi he anat denunciant això i vaig començar aquesta legislatura demanant una auditoria
de comptes, una auditoria financera, una auditoria de legalitat, i que dins d'aquestes auditories general de tots els departaments de l'Ajuntament també es pogués fer alguna auditoria especial d'algun expedient. I amb els expedients vaig anomenar el d'escombraries, patronat, i s'ha aprovat. En aquell moment, el consistori va desestimar aquella moció. I aquella moció es va dir que faríem una auditoria a través de la Diputació, ens la faria, ens la demanaria l'alcalde. No s'ha fet, com tantes altres coses. Vull acabar aquests 5 minuts amb una reflexió. Una reflexió de cara als ciutadans. Per què el PP torna a guanyar les eleccions després de que s'està demostrant que és corrupte dia a dia? Per què l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca any darrere any guanya aquest alcalde quan demostra que fa el que vol? Potser la reflexió la tindrien que fer els ciutadans quan van a votar. Gràcies. Hola, sóc la Sònia del Partit Popular. Tornem a ser aquí amb l'espai de portaveus i aquesta vegada quan hem tornat de les vacances. Espero que tothom ho hagi aprofitat aquests dies per descansar una miqueta perquè tenim un setembre mogudet. Aquest cop farem una petita cronologia dels esdeveniments que han passat durant aquest estiu. Començarem pel final, que és la Festa Major, que és l'últim que hem viscut i que realment doncs, personalment disfruto molt i crec que aquest any ha estat pensada per totes les edats, des dels petits fins als grans. A continuació de la Festa Major hem passat la Diada. En aquest cas, el Partit Popular ja fa molts anys que no assisteix a aquest acte, bàsicament perquè ha agafat un caire independentista amb el qual nosaltres no convulguem. El que hem volgut fer ha estat llegir un manifest que aglutinaria a moltes persones de qualsevol ideologia, perquè el que pensem és que la unitat fa la força. Volem assenyalar que aquesta Diada, aquesta última Diada, el fet de que el president Puigdemont estigués enfront d'aquesta manifestació secessionista, el que reflexa és la manipulació de les institucions, perquè és el president de tots, no només dels independentistes. D'aquesta manera, doncs, a la resta de catalans i catalanes ens fa un flaco favor. Si seguim amb la cronologia, el pròxim esdeveniment és el ple de setembre. En aquest ple destacarem dues coses. Primer, que esperem una explicació referent a l'informe de la Sindicatura de Comptes. En aquest sentit, volem saber doncs, l'opinió del govern i saber quines són les indicacions i quan es duran a terme. El segon punt que volem tractar del proper ple de setembre és una moció que hem presentat respecte o en contra de la decisió del Parlament de l'estudi del procés constituent. En aquest sentit, nosaltres entenem que hi ha una contradicció entre la decisió del Parlament i les indicacions del Tribunal Constitucional i el que volem, això sí, és que els grups municipals, que entenem que la llei és per tots i per totes, que ens votin a favor. Com ja sabeu i és habitual amb la meva persona, sempre m'agrada parlar de política nacional. En aquest cas, voldria comentar la investidura fallida de Mariano Rajoy, del nostre president en funcions, simplement i bàsicament pel bloqueig del Partit Socialista. Entenem que amb una investidura amb la qual tenim 170 diputats apoyant-nos, no entenem aquesta manera de fer política d'Estat, que és el no per al no, sinó que primer ha de ser el benestar de tota la ciutadania, de tots els espanyols, que no pas les intencions d'una persona, que és bàsicament molt personalista la seva decisió. Bueno, i ja per acabar, doncs, sabeu que restem a la vostra disposició. Ens podeu comunicar a través del Twitter o a través del Facebook i bueno, espero que les nostres informacions hagin estat del vostre interès.